Us presento l'únic poema que ses senyories dels tribunals de concursos poètics de Catalunya van tenir la santa masoveria d'atorgar-me un dia a un barri de Barcelona que es diu Nou Barris. Es diu Dic Resistència i vull dedicar a tota la gent que també masoca, continua encara dient-se d'esquerres o sent roja, com es vulgui dir, perquè no està tan clar ja, però bé, que estan molt desafectats però que encara tenen un cor i un pensament per intentar canviar les coses davant d'aquest món tan miserable. I com que els poetes a vegades són una mica xurillos, no sé com dir-ho, vull dedicar-lo a 3 persones que han patit molt aquesta vida i que s'ho mereixen, que són la Irene Lop, el Mendy i l'Oriol Serena. Em dic Resistència. Té 2 parts. Primera, aquestes alçades la nit ja em cansa. No tinc el braç prou llarg, ni el puny de roure per lluitar o per estimar enmig d'un bosc adust. I m'abraço als silencis de la ciutat i el cor se m'esquerna amb un plor quan t'escric versos nus de coratge. La culpa sempre la té el sistema, sempre dic. I rebo mails estructuralistes de raó i d'insomni i com campanes em repiquen ressaques monsòniques, blanques allaus que s'eslavissen. Viatge als meus pous, a les teves pors. Segona part. Cansat, però no camino unes palmetes. Encara puc mirar i creure. I m'atrauen els teus ulls, eixuts de misèria, que com sirenes impossibles m'enquimeren com els blaus de l'horitzó. Ja veus, amiga, m'he anat deixant les claus de casa i el maleït sistema, l'engranatge plusquamperfecte, acostuma a vèncer fossilitzant els meus poemes adolescents. Però encara conservo una engruna d'esma. Llibertats laberíntiques amb capacitat per enrunar i desenrunar crepuscles de tonalitats roges. D'això, Enric, en dic resistència. I si el cant dels teus ulls m'ofega o em defuig, encara puc aixoplugar-me a les alçades de les muntanyes més nevades, llapar el coll dels teus poemes i fins i tot definir, entonar aquelles cançons dels 70 entre herois anònims amb propostes col·lectives i versos blaus i el bar dels projectes amb l'afany de despertar. Aquestes alçades, amiga, la nit, em cansa, però sempre se'm claven els teus ulls com els tels esmolats que no aturen el meu caminar. Renaixença li dius? En dic resistència.